Aquest era el preludi de molts moments de felicitat dels nins i nines dels 80. Molts d'ells ignoraven, però, que darrere hi havia un nom, el de Claudio Bjernvoet. Va néixer el 1940 a Mallorca, on el seu pare, propietari d'una empresa de blanquers, va instal·lar-se per proporcionar cuiro a la important indústria sabatera de l'illa. Després de treballar a diversos sectors, decideix ficar-se a l'audiovisual. Primer introduint a Espanya sèries estrangeres com La Abeja Maya, Vicky el Vikingo o La Pantera Rosa. Després, comprant drets de sèries per a molts països. Fins que un bon dia decideix fer la seva primera producció, Rui el Pequeño Cid. La primera de les moltes sèries que es convertirien en banda sonora d'una època i a totes va voler transmetre un missatge. De Willy Fogg, la tenacitat. Me comprometo a dar la vuelta al mundo en 80 días. De D'Artagnan, l'amistat. I de David el Nomo, l'ecologia. No cesáis de producir basuras para adornar la naturaleza. David el Nomo s'ha vendre a tot el món, I això que era un tema pioner, no? Era el de l'ecologia, que ningú havia fet res d'ecologia, vam fer-ho nosaltres i encara s'està passant per televisions i per YouTube. La seva productora BRB feia totes aquestes sèries a l'antiga, dibuixades a mà, esclar, i filmant-les fotograma a fotograma. Actualment segueix en actiu i fins al darrer moment, és a dir, fins ahir, a Bjernvoet el van recordar. Que després de tants anys encara la gent se'n recordi del que has fet i se'n recordi així somriendo, això dona molta gratificació. I li van retreure una cosa, que matés David el Nom a un darrer episodi de la sèrie que van veure en directe més de 20 milions de persones. Hi ha dos amics que cada vegada que venen a casa em diuen «Tu me hiciste llorar, tu mataste a David el Nomo». Jo ja signava arribar als 400 anys, sense hisenda, sense bancs, sense contaminació, i a sobre transformar-la en un cirerer.